Granollers s'ha llevat aquest matí encara amb el bon gust de boca que va deixar la cerimònia d'inauguració dels 12ens Jocs Special Olympics Granollers 2023. Una cerimònia que va tenir lloc al Palau d'Esports aquest dijous a la tarda davant de més de 5.000 ànimes en un dels actes de més pes dels darrers anys al Palau. Tota una exhibició de vitalitat i energia que va donar el tret de sortida als Jocs. Uns Special Olympics 2023 que han arrencat ja de manera oficial aquest matí amb els primers partits en joc de les 14 disciplines que s'hi duran a terme entre avui i demà. Una primera jornada sense incidents i amb un ambient autènticament olímpic. Sempre molt emocionant. Tots els campionats que organitzem són molt emocionants i vivint-ho amb passió per tota la gent. I la veritat és una cosa que ho portem dintre. Estan venint molt motivats i amb moltes ganes de participar, ganes de la medalla, que serà demà, amb les finals, i bé, i amb aquest dia esplèndid, jo crec que estan disfrutant perquè ens ho transmeten només veure'ls. I és que pels més de 1.500 esportistes que hi participen, aquest és el moment desitjat, pel que s'han entrenat durant tot l'hivern. Les pistes d'atletisme han estat avui un dels punts més atractius de la desena d'instal·lacions que han acollit la jornada inaugural, amb presència a les graderies de diverses escoles de la ciutat i la comarca, tal com ha passat també en d'altres pavellons, com el parquet o el pavelló del Club Bàsquet Granollers. Uns Special Olympics que es viuen amb intensitat per la gent de la comarca, però que també són una ocasió única per conèixer gent de fora. Bueno, venimos de Caravaca de Cruz La Mayora, pero de la región de Murcia, somos de la región de Murcia y estamos aquí por competir y echar varios campeonatos y a ver si ganamos alguno. Més de 600 voluntaris treballen des d'aquest passat dimecres amb l'arribada de la torxa i fins aquest proper diumenge amb la cerimònia de la clausura per tal d'ajudar i vetllar pels participants i la competició. Una peça clau perquè els Jocs siguin tot un èxit. Home, la seu de Granollers es nota que és una ciutat gran, que és important, que té experiència organitzativa internacional. Els voluntaris, una joia, una meravella de gent, estan al servei nostre per tot el que necessitem i la veritat, no només no ens podem queixar, sinó que hem d'agrair que siguin aquí. Me n'assabento arrel d'un correu electrònic, perquè ja vaig ser voluntari del handball femení, la final, que es va celebrar el desembre del 2021, i quan vaig rebre el correu vaig dir, no m'ho penso, o sigui, s'ha de col·laborar, s'ha de promocionar que l'esport no té límits. Des de repartir aigua a controlar els temps o fer-se càrrec de la cura d'algun dels esportistes en l'interval entre la finalització de la prova i la recollida del seu grup. De tasques n'hi ha tantes com participants, i tot i que els voluntaris fan una tria prèvia de preferències, al final acaben fent de tot. A mi m'és igual, m'agrada tot, vaig estar acompanyant la torxa, després vaig estar en l'inauguració d'ahir, doncs diguéssim col·locant els atletes en els seus seients, i ara avui doncs, estic en atletisme, que és el meu esport preferit i és el que practico també actualment com a runner. Una primera jornada que ha acabat passades les 8 del vespre i que ens ha deixat ja imatges per sempre. La il·lusió, l'esforç i la demostració que l'esport ens iguala a tots són algunes de les lliçons del dia als Special Olympics. El primer dia ja és història. Per sort, encara en queden dos.